el que pretén en el fons de 2014 és crear de nou les condicions perquè es torni a garantir els beneficis del capital financer i del capital productiu. I això ho faran principalment, un, saps, garantit que continuï funcionant tot el sistema de crèdit, vale? Llavors el tema del pagament del deute tindrà una part molt important. El deute, el problema que tenim de deute a l'estat espanyol i a Catalunya, no és un deute, no és un problema de deute públic. El deute públic avui està en el 90% del PIB. Seguim tenim un deute inferior al deute públic que té el Regne Unit. Però és que quan va començar la crisi teníem un deute públic que estava en un 60-65% respecte a PIB i era un dels endeutaments més baixos de tota l'àrea de la zona euro. Tot i que ens diuen que es mantindran els interessos tal qual estaven, o sigui, no és real, perquè hem passat un endeutament d'uns 20.000 milions d'euros a 60.000 milions, amb la qual cosa el pagament dels interessos serà molt més gran. El problema és el deute de la banca i el problema és el deute de les grans empreses. Un altre tema que em sembla important és que aquest poder, el que aconsegueix llavors, si amb aquest poder tinc control, un poder econòmic que es converteix en poder polític, aquest poder polític el que m'està permetent i el que ha permès fins ara i el que està permetent amb moltíssima violència amb els últims canvis legislatius, que és garantir el dret a la propietat, garantir la generació de beneficis, protegir-los amb dret dur, dret exigible, dret internacional que vagis on vagis arreu del món. El dret de l'empresa està per sobre de què? Dels drets humans. L'any passat els rics van créixer a l'estat espanyol en un 13%. O sigui, realment, tot i que això, al punt de les tesis que parlàvem, no?, de que aquesta crisi serveix perquè es garanteixin els beneficis perquè segueixin incrementant. No? Si volem continuar participant en tot un sistema basat en els préstecs, haurem de complir amb les condicions que ens han posat, que és que paguem totes les deutes públiques. El 20% de la població més rica està controlant o té en el seu poder el 94% de la riquesa del món en aquests moments. Això és una bestialitat. Estem parlant llavors que el 80%, la resta, l'altre 80% de la població té per distribuir-se un 6% de la riquesa. Aquesta base, la base, jo crec, d'una lògica brutal. I aquest poder econòmic, que si el anem baixant, no? Si parlem de, en comptes del 20%, parlem de l'1%. L'1% té el 43% de la riquesa del món. Però és que 300 persones tenen més que 3.000 milions de persones.